Quina lectura ens recomanes? En els últims mesos, un llibre que m'ha impressionat molt és el Nexus, del Noah Yuval Harari, que és un nom molt llarg, jo tinc nom llarg, com de gestor, i ell encara el té més complicat. És un assaig sobre la intel·ligència artificial, és fabulós. Són d'aquells llibres, jo n'escric molts i molt bons, però són d'aquells llibres que jo mai podria escriure i he sigut tan feliç llegint-lo que, igual que em va passar amb l'Infinito en un junco, de la Irene Vallejo, no volia que s'acabés. I un llibre que us recomano és el meu. Qualsevol dels meus, que en tinc molts, compreu-lo, demaneu-lo a biblioteques, feu molts préstecs, perquè jo me'ls he llegit tots, a part d'escriure'ls, i són boníssims. Entesos. Tens algun racó de lectura preferit? Quin és? Jo, em sap greu dir-ho, però com a pare de 2 fills, l'únic racó de lectura tranquil que tinc és el vàter. Que jo em tanco, i la il·luminació no és molt bona, però com a mínim em deixen llegir. Llavors, als 5 minuts em diu, ja estàs, i jo, ai, estic llegint, però bueno. Després els nens creixen i pots tornar a la butaca amb bona il·luminació. Pinyol, quin vincle tens amb les biblioteques? Per mi les biblioteques és com una segona o tercera casa, és un lloc on he estat molt feliç, on segueixo sent molt feliç i espero que no les tanqueu i poder ser molt feliç durant molts anys més. I com seria la teva biblioteca ideal? La meva biblioteca ideal seria meva, tindria jo la clau i seria qualsevol de tota la Diputació. Jo crec que tenint totes les claus jo ja m'organitzaria, però si ho vols concretar, per mi la de la meva infantesa, la Joan Miró, és una de les més estimades. Si pogués tornar a tenir aigua en el llac i una mica de verd en el parc del costat, seria fabulós, que ara estan d'obres i falten molts anys d'obres i ja no és tan maco.